Ah, molt bé. M'agraden molt els concursos. Primera pregunta. Estiguis atenta perquè és molt important. M'has de dir d'on eren reis Ferran i Isabel, els anomenats reis catòlics. A. Reis d'Espanya. B. Reis de Castella i Aragó. C. Isabel, reina de Castella, i Ferran, rei d'Aragó. O D. Cap de les anteriors. Puc utilitzar el comodí del 50%? I tant. I aplicant el comodí, ara veuràs què queda. A. Reis d'Espanya. C. Isabel, reina de Castella, i Ferran, rei d'Aragó. Doncs em quedo amb la C. Isabel, reina de Castella, i Ferran, rei d'Aragó. Estàs segura? Pensa que encara et queda temps, eh? No, n'estic segura, n'estic segura. I la resposta correcta és... Sí! Isabel, reina de Castella, i Ferran, rei d'Aragó. Correcte! Sí, tot i el matrimoni, cadascun dels reis va mantenir els seus regnes per separat. És una de les grans falsedats de la història que ens han explicat dir que els reis catòlics són els primers reis d'Espanya. No, els regnes no es van unificar. I per això, quan Castella va conquerir Amèrica, els catalans no hi van poder anar. Per què? Perquè els castellans formaven part d'un regne i els catalans d'un altre ben diferent. I ara anem a la segona pregunta. Carles I, net dels reis catòlics, era rei de molts llocs. Quin d'aquests títols no tenia Carles I? A. Comte de Barcelona. B. Rei de Nàpols. C. Rei d'Espanya. O D. Duc de Borgonya. Puc utilitzar el comodí de la trucada? Fes la trucada. Molt bé, doncs trucaré a l'Oriol Junqueras, que és historiador, i ell segur que ho sap. Oriol? Oriol? Sí, hola, Mariona. Mira, és que estic en un concurs i necessito saber una cosa. Em pregunten quin dels títols no tenia Carles I. I les respostes són Comte de Barcelona, Rei de Nàpols, Rei d'Espanya i Duc de Borgonya. Quina és la resposta correcta? La resposta correcta és que no era rei d'Espanya. Carles I era comte de Barcelona, rei d'Aragó, rei de Nàpols, rei de Castella i moltes coses més. Però rei d'Espanya segur que no. Espanya era un concepte purament geogràfic i en cap cas un concepte polític. No hi haurà cap rei d'Espanya fins a Felip V. Molt bé, gràcies. Vinga, que vagi molt bé. Adéu. Doncs la meva resposta és la C. Carles I no tenia el títol de rei d'Espanya. N'estàs segura, Mariona? Mira que tothom parla de Carles I d'Espanya i cinquè d'Alemanya. No, si ho diu l'Oriol, jo hi poso la mà al foc. La meva resposta és la C. Carles I no era rei d'Espanya. I la resposta correcta és... la C! Molt bé! Carles no era rei d'Espanya, no consta en cap dels seus títols. I com a premi has guanyat un viatge a l'any 1640. Estem a l'any 1640 i mana el besnet del rei Carles, Felip IV de Castella. La corona es troba en guerra amb França i els catalans han d'acollir els soldats a casa seva. Els pagesos, que ja en tenen prou de passar-ho malament després d'una època de males collites i pestes, estan farts dels soldats que cometen 1001 abusos. Fins que arriba el Corpus de Sang. A veure, on vols que deixi aquest quadre? Deixa'l aquí mateix. Era temps de collita i els segadors, com cada any, anaven a Barcelona a buscar feina. Uns aldarulls van causar la mort d'un segador i la indignació es va estendre a tota la ciutat. La revolta va acabar amb la mort del representant del rei a Barcelona i el president de la Generalitat d'aquells anys, Pau Claris, va fer costat als revoltats. Va trencar amb el rei i va demanar ajut a França. Aquell episodi marca l'inici de la Guerra dels Segadors, un conflicte que s'inclou dins d'una guerra europea, la Guerra dels 30 anys. Finalment, Felip IV va fer la pau amb França i els catalans els va tornar a tocar el rebre. Aquí es pot veure com el monarca castellà i Lluís XIV signen el Tractat dels Pirineus, segons el qual se cedia el Rosselló i part de la Cerdanya a França, un tractat que es va fer sense convocar la Generalitat. La nostra terra quedava amputada malgrat l'oposició de la meva gent. Veus aquesta ciutat?
Oi que sembla qualsevol lloc de Catalunya? Doncs és Perpinyà i legalment forma part de França. Però si estan ballant sardanes. Sí, i molts d'ells se senten catalans, tot i els anys de separació. Catalans del nord i del sud formem part d'una comunitat que ha viscut plegada des de fa segles i que hem desenvolupat característiques que en són pròpies i que la sardana que estàs sentint recull d'alguna manera. Ah, sí? I què té la sardana que expliqui com som els catalans? Doncs allò que té és que aquestes persones amb les mans alçades, agafades i ballant alhora ens mostren un poble obert i solidari que, tot i les dificultats, ha sabut trobar en l'acollida, la cooperació i l'harmonia la seva subsistència i, en conseqüència, la sardana dona el sentit de la meva cultura i caràcter. Suposo que ara em diràs que els castells també expressen la manera de ser dels catalans. Just a la fusta, fixa't. Els castellers són un munt de gent fent un esforç comú per tal que per un breu instant de temps un d'ells pugui tocar el cel. Sí, però escolta, tot i treballar plegats i de fer esforços en comú, sovint ens ha tocat el rebre. Més que molts altres pobles. Ah, i ara m'explicaràs el que ens va passar l'11 de setembre, oi que sí? Sí, però perquè ho entenguis millor et faré anar a un altre lloc. Ostres, però si això és el Mercat del Born de Barcelona. Cap al segle XVIII, aquest era un dels barris més poblats de Barcelona, però després de perdre la Guerra de Successió, les tropes franco-espanyoles el van tirar a terra per construir la Ciutadella, una fortificació destinada a dominar la ciutat. De fet, la repressió va ser tan cruel que van haver de ser els mateixos veïns d'aquest barri que, obligats, van haver de tirar a terra les seves pròpies cases. Ei! Ja sé que tot això va quedar en ruïnes per culpa de la guerra, però com va anar? La mort sense descendència de Carles II va obrir una crisi que va desembocar en una guerra. Catalans, aragonesos, valencians i balears anaven a favor del pretendent austríac i Castella a favor del pretendent francès de la Casa de Borbó. Així que va ser una guerra dinàstica. Sí, va ser una guerra dinàstica, però també nacional i patriòtica. En aquella època s'estaven creant els grans estats europeus i jo em resistia a diluir-me dins la monarquia hispànica. Volia conservar les meves institucions. La guerra va acabar amb un setge brutal a Barcelona. Després de la resistència més heroica que havia vist mai a Europa, l'11 de setembre de 1714 les tropes franco-castellanes van ocupar Barcelona. La repressió va ser ferotge. Mira si va ser cruel que el general Josep Moragas, que havia lluitat contra les tropes borbòniques, fou torturat i mort a garrot. El seu cap, com a escarni, fou posat en una gàbia de ferro que es va penjar al portal de mar de Barcelona. La seva dona va haver d'esperar 12 anys per poder enterrar-lo. Però que bèsties que eren en aquella època. I aquestes coses no només passaven amb els militars, també patia la repressió la població civil. A molts pobles de Catalunya es va aplicar un sistema anomenat delma. Un de cada 10 homes era penjat fins a morir i no respectaven ni els nens. Els catalans van pagar amb la seva sang el fet de resistir. Però què és tota aquesta paperassa? A veure... A més de les execucions, es va fer el decret de nova planta que arrasava els nostres drets i després es van fer multitud de disposicions contra la llengua i la cultura catalanes. Des d'aquell fatídic 11 de setembre no s'ha aturat. Decrets i lleis de tota mena destinades a reprimir la llengua catalana i prohibir-la a l'escola, al catecisme i a la universitat. Els enemics del nostre país han estat constants al llarg dels darrers segles. Sí, però tot i les dificultats, el nostre poble va aconseguir progressar, oi? Sí, i tant. Ara ho veuràs.